Aquest és una mica l'estructura de l'acte que tindrem avui, aquesta tarda, perquè veieu una miqueta les diferents parts que anirem presentant. I sense més, jo li dono la paraula al senyor Carles Ruiz, alcalde de Viladecans, que ens donarà la benvinguda i la seva primera intervenció de la jornada. Gràcies, alcalde. Molt bé, bona tarda i gràcies, Ruth, gràcies a totes i benvingudes i benvinguts amb aquesta sessió. Benvingut també Alfredo Vega, l'amic i company a la Diputació, Alfredo Vega, diputat d'Educació, d'Esports i Joventut a la Diputació de Barcelona, que ens està donant un recolzament molt important a tots els municipis i també en especial a Viladecans amb aquesta feina que estem fent de reconsiderar l'estratègia. De reconsiderar, no, però d'avançar en nous camins en l'estratègia de situar l'educació amb el front line de l'activitat política i de l'activitat de l'agenda política dels municipis i dels ajuntaments, no? Una activitat que nosaltres ve molt en consonància amb el que estem treballant. Jo crec que en aquests moments a l'administració local, als municipis, a les ciutats, hi ha una certa efervescència davant d'allò que veiem que està canviant tant, de les expectatives de moments que venen amb molts canvis, amb profundes transformacions, que venen derivades també d'objectius que ens hem marcat conjuntament, com els objectius de desenvolupament sostenible, amb els quals l'educació situa en punts estratègics també la seva activitat o l'agenda urbana 2030 de les ciutats. Jo crec que tots tenim ara una certa actitud de canvi, de coneixement, de buscar noves vies, de trobar no, nous camins per millorar amb la qualitat de vida de les nostres ciutats. És una tendència que abans de la pandèmia ja anava, segurament una mica més lenta, però la pandèmia ens ha situat de cop, ens ha situat frontalment, no?, amb moltes de les incerteses i amb moltes de les situacions que com a reptes tenim les ciutats i els pobles, no? I jo crec que en aquest sentit, el fer aquesta reflexió i el fer aquests camins de trobar estratègies noves, no només amb el tema de l'educació, amb molts altres temes, responen veritablement a un canvi profund que s'estan produint a les ciutats, no? Aquesta necessitat de buscar un model de qualitat de vida que evolucioni del model del segle passat, no? Que té que veure amb canvis en els models de consum, amb canvis en les actituds ciutadanes, amb canvis també en la manera de produir i amb el mode de producció. Per tant, tot això al nostre voltant està generant incertesa sobre el futur i l'única manera de combatre la incertesa és amb informació, amb cooperació i amb buscar i fer recerca sobre, com deia abans, sobre aquestes vies, no? La tecnologia, en aquest sentit, també és un aliat. Jo sempre dic, quan parlem de Smart City, que la intel·ligència no està en la tecnologia, la intel·ligència està amb l'ús que les persones fem de la tecnologia. I en aquest sentit, ara ens està demostrant que podem arribar a un ús amb el suport de la tecnologia, amb el suport de la innovació, d'elements que abans eren impensables, no? Avui, per exemple, a través dels LEDs, a través de fórmules que tenen que veure amb nous models tecnològics, podem pensar en ciutats on les parets estiguin vegetades, no? Podem pensar en una mobilitat molt diferent. En pocs anys veurem canviar la mobilitat a les nostres ciutats d'una manera radical, com encara ara no ens podem imaginar. Com deia abans, molts canvis, o com per exemple el mateix manteniment de la gestió pública, els serveis públics, la manera d'afrontar, de tindre coneixement, de poder avaluar els problemes, patirà molts canvis en els propers anys. I crec que en aquest sentit s'emmarca aquesta nova mirada, no? Que té a veure amb una mirada que va més amb la cooperació, menys en buscar que cadascú tingui la seva responsabilitat, sinó buscar responsabilitats compartides, en compartir solucions, en compartir reptes, en buscar la cooperació i la relació en la solució de problemes i d'alguna manera en tenir una mirada multifocal als reptes que tenim les ciutats, no? I és amb aquesta mirada multifocal, amb aquesta estratègia global, on s'emmarca la visió
de l'estat 360 que avui us volem presentar amb el cas de Viladecans i que vull també aprofitar per agrair a totes les persones que estan col·laborant amb el grup motor i que algunes d'elles avui ens parlaran amb aquesta jornada per poder desenvolupar aquesta nova estratègia. No situar tot allò que pot influir positivament amb el model educatiu de la ciutat, amb el creixement educatiu de les persones de la nostra ciutat, situar-los en una posició de relació, en una posició d'interconnexió, en una posició, com deia abans, de buscar solucions compartits als reptes. Per tant, espero que avui surtin moltes idees o, com a mínim, nosaltres us traslladarem les idees que hem estat treballant, que són l'inici d'un model diferent de fer aquesta feina, però que tenen que veure, com deia abans, amb una estratègia global, amb una estratègia veritablement marcada en un canvi, en una transformació profunda que tenim les ciutats i, per tant, amb els reptes importants, amb els reptes als quals ens estem enfrontant. Per tant, espero que sigui del vostre gust, que sigui interessant, útil i, sobretot, us desitjo i us demano la màxima participació a totes i a tots amb aquest repte que tenim com a ciutat de Viladecans per continuar situant l'educació, com ja ha estat en els darrers anys, com Viladecans ja porta temps situant l'educació com un element estratègic de la ciutat, com un element que forma part de les prioritats absolutes de l'agenda pública, de l'agenda política del nostre municipi. Per tant, moltes gràcies a totes i a tots i endavant, sembla que el següent en parlar serà l'Alfredo. Moltes gràcies. Molt bé, doncs ara, com ens comentava el senyor alcalde, intervindrà el senyor Alfredo Vega, que és diputat president de l'àrea d'Educació, Esports i Joventut de Diputació de Barcelona. Sí, molt bona tarda a totes i a tots. En primer lloc, expressar-vos el meu agraïment per aquesta invitació i felicitar-vos també per aquesta iniciativa per l'impuls de l'estratègia Viladecans, Educació 360. I felicitar també aquest alcalde, que és un alcalde de l'educació, que sempre me'l trobo al davant de qualsevol acte educatiu i la veritat doncs és un orgull veure quan un alcalde està al davant de l'educació i ja entens que l'educació està en el centre de les polítiques del municipi. Per tant, felicitats també a mi, Carles, per aquestes iniciatives que expressen la teva sensibilitat, preocupació i la teva fe també en el que és l'educació pel desenvolupament de les persones. Bé, tu coneixes molt bé també, i tots vosaltres, des de la Diputació de Barcelona creiem fermament en els municipis, aquests contextos locals que són espais privilegiats per desenvolupar polítiques que directament milloren les condicions de vida i les oportunitats també de les persones. Per això mateix, l'educació esdevé una de les nostres prioritats polítiques, en paral·lel a l'impuls també decidit de connectar les agendes locals amb l'agenda 2030. Com sabeu, l'agenda 2030, ho comentava també l'alcalde, destaca l'educació com una de les claus per assolir els objectius de desenvolupament sostenible i estableixen la fita de garantir una educació equitativa, que crec que l'adjectiu és molt important, i promoure oportunitats d'aprenentatge al llarg de tota la vida. I això té tot el sentit en un món que canvia tan ràpidament com el nostre. Per tot això, en aquest mandat, des de la Diputació, fent una aposta forta i decidida per l'equitat en l'àmbit educatiu. Convençuts de que és un dels pilars fonamentals que asseguren la igualtat d'oportunitat real dels ciutadans i ciutadanes i la millor manera de garantir la cohesió social i el progrés individual i col·lectiu. Es tracta d'un dels reptes fonamentals de la nostra societat que la pandèmia encara ha fet més evident, tot i que ja ho sabien abans de que vingués. Sense dubte, treballar per l'equitat
és un repte complex que no es pot ser abordat en èxit per cap actor en solitari. Necessitem la implicació i la col·laboració de tots. Per això, els models d'educació a temps complex que impulsen i proposen connectar actors, temps, espais i aprenentatges per generar ecosistemes educatius. Una estratègia que alhora ens permet també avançar en la proposta de ciutats educadores pel segle XXI, en les quals es vol donar un nou impuls al discurs municipalista amb la mirada posada, sobretot, en la equitat i la igualtat d'oportunitats. No ens cansarem de recordar que des de la proximitat, des d'aquest coneixement profund de les lògiques i les dinàmiques pròpies de cada territori, des d'on aquest treball prem ple sentit, generant contextos d'aprenentatge enriquit i itineraris educatius en sentit que permetin trajectòries educatives exitoses. Aquest és el gran valor del municipalisme que aporta aquesta visió profunda i de proximitat. Per tots aquests motius, vull aprofitar per felicitar aquesta iniciativa i tot el treball que esteu fent des de l'Ajuntament de Viladecans i animar-vos a continuar en aquesta línia. L'entusiasme i els resultats obtinguts en aquesta fase inicial ens fan estar molt satisfets pel suport que des de la Diputació us hem ofert. No dubteu que continuarem estant al vostre costat per acompanyar projectes innovadors estratègics i necessaris també com aquest. Finalment, no vull acabar sense agrair la feina feta a tota la comunitat educativa que hi ha participat. Tinc el convenciment de que, malgrat les circumstàncies actuals, només generant connexions entre tots i totes nosaltres podrem continuar enfortint trajectòries d'èxit educatiu per a tothom. Necessitem la implicació de tots i totes per fer realment dels nostres municipis espais educatius per a tothom. Moltíssimes gràcies, doncs, a les institucions, entitats, centres educatius i a totes les persones que des de Viladecans esteu treballant per fer-ho possible. Moltes gràcies i estic convençut que us serà molt útil. Gràcies, diputat, per la seva intervenció. I ara passem la paraula a la senyora Gisela Navarro, tinenta d'alcalde d'Acció Comunitària i Igualtat d'Oportunitats, regidora d'Educació. Gràcies, Ruth. Bé, bona tarda a tots i totes i moltíssimes gràcies al diputat, per suposat, però també a tot l'equip de Diputació que puc veure algunes cares d'aquesta pantalla. Són molts, ara són 91 persones i no ens podem veure tots, però molt agraïda a tothom que ens acompanya, també de tota la comunitat educativa de Viladecans, dels centres, de les AMPAs, de diferents institucions i bé, sempre és un plaer demostrar que a Viladecans, quan parlem d'educació, la corresponsabilitat entre totes les administracions sempre ha estat un exemple, no? Per tant, per entrar en matèria, dir-vos que, evidentment, a Viladecans no partim de zero. Ja ho ha dit l'alcalde quan ha obert la jornada. Nosaltres portem molts anys treballant i, si no, seria impossible mirar de desplegar aquesta estratègia que avui us presentarem de manera més teòrica i que després anirem desenvolupant de manera més pràctica. Quan parlem d'educació, tothom ja sap que l'educació és una cosa holística, no és només l'aprenentatge que es fa a l'escola, és salut, és prevenció, és benestar, són oportunitats i això és una cosa que tenim molt consensuada. Però, a més, hem de dir que un nen o una nena o una persona passa la major part del seu temps fora de l'escola, no a l'escola. Si pensem en que el dia doncs, té un matí, té un migdia, té una tarda, hi ha vacances, hi ha cap de setmana, si comptem totes aquestes hores, ens adonem que una persona, un nen o una nena, a Viladecans i arreu, passa més hores fora de l'escola que dintre de l'escola. A part d'això, el temps de fora de l'escola doncs, passen moltíssimes coses. Tenen una família o tenen una altra, fan activitats o no amb la seva família, van a fer les extraescolars o no amb la seva ampa de la seva escola,
tenen amics, un tipus d'amics, un altre tipus d'amics, més temps dels amics, menys temps amb els amics, tenen hobbies, la família té hobbies, el nen o nena té els seus propis interessos, bueno, hi ha molts fets, no? Tenen més afició a la cultura o menys afició a la cultura, a la família, van al teatre, van a l'Àtrium o no van a l'Àtrium, van a fer esports, a un club a Viladecans o no. Tot això defineix molt moltíssim l'educació d'una persona, perquè, com dic, repeteixo, passem més hores fora de l'escola que dintre de l'escola. Això és una cosa molt important, que moltes vegades des dels ajuntaments diem: un ajuntament, una ciutat, no té competències educatives. Per tant, és la Generalitat de Catalunya qui defineix l'educació en el nostre país. I això és evident, i evidentment sempre fem tot de la mà amb aquesta administració competent. Però els ajuntaments sí que tenim una responsabilitat ètica i política en l'educació dels nostres veïns i veïnes. Per què? Pues perquè, com hem demostrat, passen moltes coses fora d'hora lectiva, com perquè una ciutat no faci, doncs, una estratègia com la que avui estem presentant. És el nostre deute ètic treballar en aquest sentit. Hi ha moltes hores que passem i aquestes hores volem que sigui de molta qualitat. Evidentment, és un tema de corresponsabilitat. No tindria cap sentit enfortir el fet educador fora d'hores lectives si no ho fem dintre d'hores lectives. Per això, des de Viladecans, la nostra estratègia prèvia a aquesta mirada 360 ha passat per un camí molt llarg, un camí, a més, ple de projectes i ple de formes de fer que sempre demostrem aquesta corresponsabilitat interdepartamental i entre administracions. Com vam començar? Doncs fa molt de temps vam començar sent una ciutat educadora que ja començava a dir que tot educa, que les entitats eduquen, que el carrer educa, que, bueno, aquesta mirada ja la vam treballar fa 20 anys a Viladecans d'això. Després vam ser Pla Educatiu d'Entorn de manera sencera. Vam ser un municipi, amb aquesta mirada explicant que l'entorn era important i que l'escola havia de participar i havia de comunicar-se amb el seu entorn. I d'això també som exemple. Vam distribuir, vam crear la xarxa d'escoles Bressol amb els diferents serveis 03, perquè vam demostrar també que l'educació o els serveis que podem posar en l'etapa del 03 definia molt moltíssim el que era una persona al llarg de la seva vida. Per tant, era una etapa absolutament interessant, tot i que continua sent una etapa que no és obligatòria. Vam digitalitzar les aules de Viladecans de la primera a l'última. Vam crear continguts, vam fer formació i capacitació dels docents, també acompanyament amb les famílies. Vam crear el nostre pla d'èxit educatiu de la ciutat, que ja parlava en totes aquestes claus i que tothom treballa i formeu part la majoria de grups de treball i que hem creat entre tota la comunitat educativa de Viladecans. Després vam posar en marxa la XIE, la nostra xarxa d'innovació educativa, i aquí ja no només vam desplegar una sèrie de projectes arreu, sinó que vam continuar amb aquesta mirada de que tot educa. Vam incorporar les empreses de Viladecans al fet educador, al fet educatiu, i ara tenim que la majoria d'empreses de Viladecans participen d'alguna manera en una escola, en un institut de la nostra ciutat. Evidentment, la majoria d'entitats i molts agents de la ciutat. I ara ens trobem amb un punt clau també molt important, i és que estem amb totes les escoles de Viladecans definint com han de ser les seves aules, definint amb experts de la Universitat Catalana com han de ser les seves aules perquè el fet educatiu, el fet escolar que es dona en forma de projecte tingui també un discurs lògic amb els mobles o amb la forma que té les seves aules. Estem definint com volem que siguin físicament les nostres aules a Viladecans. També estem definint com volem que siguin els entorns de la ciutat, perquè, com dèiem, si tota la ciutat educa i si tothom educa, els carrers nostres també estan tenint un paper clau. I estem definint amb aquests grups de treball com han de ser els entorns de les escoles. I ha creat dintre de l'Ajuntament un element molt important, que és un comitè director d'innovació educativa, i és aquí on estem traçant totes aquestes estratègies de futur a mig i a curt, a mig i a llarg termini, com es fa sempre a educació. I és d'aquí, d'aquest comitè director, que surt, doncs, aquest projecte que lidera tècnicament la Rosa Gallardo, que em precedirà ara i que us començarà a explicar ja en matèria què significa això del 360, però que la Rosa no va sola.
La Rosa, a part de tenir tota la casa, no, amb ella, tota la casa, li diem a l'Ajuntament, tots els equips que composen l'Ajuntament de Viladecans, té un equip de persones, que és el grup motor del 360, com no podria ser d'una altra manera, perquè no podem definir una estratègia que diu que tot educa a Viladecans i que qualsevol agent és essencial, importantíssim, sense que tothom tingui aquest sentit de responsabilitat. O sigui que moltíssimes gràcies a tothom, a la feina que heu fet fins ara i a la feina que avui comença, perquè avui és un tret de sortida d'un llarg camí, d'un llarg recorregut, però que no és el primer dia, que portem, com deia, fa molt de temps. Per il·lustrar tot això i per començar aquesta jornada ja amb matèria real, us hem preparat un vídeo perquè el veieu i a partir del vídeo comencem a entrar amb la xitxa. Moltes gràcies a tots i totes. A Viladecans, l'educació és el camí. Per a tota la vida, on tothom hi pot assajar. Hola, què tal? Com portes el text de l'obra? M'ajudes a repassar el text? És que m'està costant una mica. I tant que sí, no et preocupis. Juntes ens en sortirem. Uf, me tinc que posar al dia amb el mòbil perquè serà la manera més fàcil de posar-me en contacte amb les meves netes, la família i de més. Loli, quan acabem la classe t'esperes un momentet i t'ensenyo el funcionament del WhatsApp. Moltes gràcies. Aquesta temporada volia millorar el meu tir, però crec que no ho aconseguiré. Com que no? Jo t'ajudo amb la tècnica. I tu, amb esforç i constància, ho aconseguiràs. No hi ha manera de posar-nos d'acord amb les extraescolars. Aquest curs serà més difícil i necessitarà molt més temps d'estudi. Bueno, no et preocupis, la comunicació amb els fills no sempre és fàcil, però això parleu a casa i de ben segur arribareu a un acord i prendreu la millor decisió. Què, Maria, preparada per l'entrenament? Sí. Tu tranquil·la, això és esforç i dedicació. Recorda que ets una excel·lent portera. Gràcies. Bé, bona tarda a tothom i a tothom. A Viladecans, com sabeu, nosaltres fomentem que l'educació sigui experimental i vivencial. I és per això que avui tenim amb nosaltres a l'Oriol Ripoll. És un expert en jocs i especialista en gamificació educativa que ens conduirà a una dinàmica. Espero que puguem gaudir. Moltes gràcies, Oriol. Ara, ja està. Ja m'he pogut desmutejar. Bona tarda a tothom. De fet, serà una dinàmica que, tal com molt bé deia la Rosa, la idea és experimentar en primera persona. I ara, quan us digui el que passarà d'aquí un momentet, entendreu que experimentarem alguna cosa. Perquè d'aquí un moment obriré amb tothom els micros. Encara no, però no explico la dinàmica, eh? Obriré a tothom els micros. Això vol dir que això pot arribar a ser
un guirigall. I aquest és l'objectiu. Perquè us proposo un repte. Un repte que dura exactament 5 minuts de rellotge. D'acord? I on entre tothom haurem de fer una cosa tan simple com és comptar de l'1 al 20. D'acord? I ara us comparteixo una cosa. Encara no obrim micros. Us comparteixo una cosa. Vale. L'esteu veient ja. Perfecte. Doncs això és un joc que vam dissenyar fa molt de temps, bueno, fa un any, justament, amb un especialista en gamificació, amb el Cristian Negre, i el nostre objectiu era això, com visualitzar una cosa que apareix molt present quan parlem d'educació 360, que són aquests aprenentatges invisibles que veien en el vídeo, no? Aquests elements que estan darrere de cada una de les coses que fan. Com funciona aquest joc? Mireu, quan jo ara et digui ja, començarem, obrirem tothom el micro i hem de fer una cosa tan simple com comptar de l'1 fins al 20. I comptarem en català, comptarem en espanyol i comptarem en anglès. D'acord? Fins aquí tot sembla fàcil. Però clar, som 100 i pico persones. Per tant, jo posaré una premissa. I ha de ser un aprenentatge col·lectiu. A veure fins on som capaços d'arribar. I és, hem de comptar de l'1 al 20 però seguint dues normes molt simples. Una, dues persones no poden dir el mateix número. És a dir, si una persona diu l'1 i dues diuen el 2, això no val. I quan algú digui un número que no toca o dues persones estiguin dient el mateix, tornarem a començar. És a dir, imaginem que comença una persona diu l'1, una altra diu el 2 i tres persones diuen el 3. Doncs tornarem a començar des de l'1. Com això és una mica complicat, ho farem progressivament. Quan juguem en català, quan arribem al 5, farem com un salvat. El 10 tornem a salvar, el 15 tornem a salvar i el 20, i llavors passarem a espanyol. I aquí només salvarem quan arribem a 10. I en anglès, això ja és tercer nivell, no tindrem cap moment per salvar-nos. A veure fins on som capaços d'arribar amb aquests 5 minuts de temps. Sí? Doncs jo ara demano que tothom obri els micròfons, que desmutegeu a tothom. Deixeu-me un momentet perquè són els micros. Si veiem que hi ha algú, si algú veu que té soroll a casa, que no els desmutegi, no passarà res. Perdrem una persona, però no passarà res. Anem entrant tothom. Perfecte, doncs jo ara poso en marxa i comença, eh? I comencem. Recordeu, les dues normes. Dues persones. Una persona pot dir dos números consecutius. Dues persones diu el mateix número, ho faré tornar enrere. La partida comença ara mateix. Dos, quatre, seis... Un moment, jo he sentit el quatre, ara retornem a començar. Torna-hi. No, dues persones, un. No, tornem-hi. Dos. Un moment. Un, dos, cinc no pot ser, eh? Un, dos, tres, quatre, cinc. Anem per ordre, eh? Torna-hi. Copies de l'1. Ui, mare de Déu, no. Tornem-hi. Dos. Tres. Quatre. Quasi bé, vinga, va. Fem una cosa. Com sóc bona persona, quedem-nos des del 4. Continuem des del 4, eh? Vinga, ja. Cinc. No, des del 4. Quatre. Quatre. Hi ha hagut dos quatres, tornem-hi. Quatre. Vinga, ara el 5, va. Quatre. 8. 8 vale, 4. 5. 6. 7. 8. 9. Ui, hi ha hagut dos nous. Ha hagut un 8, no sé si era eco, però és una hora, ja està. Partim des del 8, eh? Continuem des del 8. Vinga, va. 9. 9. No, home, no, dos nous no. Tornem des del 8. 8. 9. 10. 10, perfecte. 11. 12. Ha hagut dos 12. Des de 11. 11. 12. 13. 14. 13. Vinga, va, 13. Què més? 15. 16. 17. 8. 19. Hi ha un moment que no sé si és correcte, no, però donem per bo. 20. Vinga, va, ara en castellà. Comencem. 1. 2. 2. No, 1. 8. Sí, hombre, 8. 1. 2. 3. 4. 4.
5. 6. 7. 8. Bueno, la puto 7, ¿eh? Que es el 6. Venga, tira. 7. 8. 8. De final ha sigut com en Meco. Ho donem per bo, eh? Vinga, continuem des de 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 14. Ha hagut aquí un passat una cosa rara. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20, perfecte. Ara ve quan hem de treure tots el nostre nivell d'anglès, eh? Pam. Four. No, no, tornem més al three, perquè ho dos fours. Ja. Five. Sí, dos fives, tornem al four. Vinga. Four. Six. Six. Seven. Seven. Ha hagut un eight per aquí, vinga, continuem, queda un minut i poc, vinga, va. Nine. Dos nines, no, des del vuit, eight. Vinga. Dos nines, tornem des del vuit, eight. Ten. Dos, sí, vinga, vuit, ten, no, vinga, eight, tornem-hi. Eight. Eight, què més? Nine. Vale, ten, aquí t'hem guardat, t'hem salvat. Te queden 49 segons. Va, fins a 20, vinga. Ten, continuem. Graven. Vels, per què? 13. 14. 16. 17. Aquí, com 7 o 8, 16. Va, 15. 18 segons. 15. 15. Algú està canviant tot el... Vull anar al rentaplat, sisplau. 15. Una mica. Aquí. 15. Una mica. 16. Perfecte. 17. Bueno, hem arribat fins a 17, eh? Més o menys. 17. Però no sóc aquí de compartir pantalla. Saps com? Si ara fa un any, ens haguéssim dit que haguéssim de fer això, segurament no haguéssim sigut capaços. Una cosa que hem après és de quina manera, quan estem a una videoconferència, hem de parlar. I fixeu-vos com al principi de tot ha costat moltíssim, en anglès ja us semblàveu superprofessionals. Aquest aprenentatge de cada una de les petites coses que fem al nostre dia a dia és una mica de què va això de l'educació 360. Jo ara no explico res més. D'aquí una estona veurem com serem capaços de construir, farem una altra dinàmica on us tocarà votar per construir aquesta aposta per l'equitat. Però jo ja no dic res més i deixo pas a continuar. Moltes gràcies, Oriol. Doncs, bé, em presento, ja em coneixeu, soc la Rosa Gallardo, soc la directora de l'àrea del Servei d'Atenció a la Ciutadania i, a més, doncs, tinc la gran sort de poder liderar aquest projecte que aquesta tarda us presentem, que és el projecte de l'Educació 360. Com abans deia la Gisela, i és veritat que m'ha tocat a mi liderar el projecte, però seria... No voldria deixar de dir que això és un projecte que està de la mà dels meus companys. Actualment aquest projecte sempre ha de tenir un lideratge, però no, el treball i l'equip sempre dona la gran qualitat, no? Quan despleguem algun projecte a nivell de l'organització. I en aquest moment, doncs això, no? Vull agrair tant la Parc, a la Sònia, a la Ruth, el Sergi i la Marina m'ajuden cada dia a realment a poder que aquest projecte que avui us presento sigui una feina comú i de tots els companys i companyes que treballen a l'Ajuntament. Però, a més, també hi ha dues persones que sempre m'han engegat molt i m'han donat molta empenta en poder creure que aquest projecte és una realitat per al municipi. Per això vull donar les gràcies al Jordi, al gerent de la Diputació de Barcelona, en tot moment sempre hem tingut la sort de poder compartir que és un projecte que pensem que les ciutats
han de tirar endavant i que creiem que realment doncs, això ha de ser una millora per tot aquest canvi de social que estem vivint. No? Avui també, i com no podia ser d'una altra manera, també li volia donar les gràcies a la Lídia. La Lídia és una tècnica de la Diputació que ha estat i ha format part del nostre grup motor, que ella ha engegat una nova etapa professional en un altre lloc i que, bueno, que segurament nosaltres la trobarem molt a faltar perquè ens ajuda moltíssim a poder elaborar, acompanyar-nos en tota la que avui us presentarem. I bueno, he fet la presentació ara al principi, la volia fer al final, però ella ha de marxar i com sé que ha estat aquesta primera estoneta amb nosaltres, doncs li volia agrair abans de marxar tota la feina, tot l'acompanyament que ens ha donat durant tot aquest temps. Ara sí, el que farem és una mica presentar-vos una presentació que hem preparat, el concepte de l'educació 360. No m'estendré molt perquè moltes coses de les que vaig a dir ja les ha dit l'alcalde, les ha dit el diputat i les ha dit la Gisela, amb la qual cosa intentaré fer una presentació breu, però una mica emmarca el perquè d'aquest projecte de l'Educació 360 a Viladecans. Com veieu, l'Educació 360 és un dels 22 projectes estratègics que formen part de l'ecosistema d'innovació interna del nostre Ajuntament, els que dominem comitè de direcció. Són projectes que estan considerats estratègics perquè fan el desenvolupament de Viladecans i tenen un fons component d'innovació i transversalitat. Diria que són la base del futur en la nostra organització i que ens ajuden a adaptar-nos als canvis socials que s'ha nombrat anteriorment. Concretament, l'Educació 360 és un dels 4 projectes del Comitè de la Direcció d'Innovació Educativa. Aquest Comitè d'Innovació Educativa té una missió, que concretament la missió... Podeu passar la pàgina, sisplau? Gràcies. La missió que té el Comitè de la Innovació Educativa, si la llegiré i us recordarà a moltes de les paraules que avui el diputat ens ha explicat, no? Aquesta missió que té reforçar el paper de Viladecans com una ciutat educadora, tot consolidant una estratègia educativa, innovadora i inclusiva, inserida en tots els àmbits de l'actuació municipal i en l'ecosistema dels agents educadors i del territori, que sigui capaç de donar resposta als nous reptes educatius i generant noves oportunitats per a tota la ciutadania i connectant i integrant a gent recursos actius de la ciutat. És a dir, volem fer que Viladecans sigui una escola on els carrers eduquen i on tothom són mestre i alumne. Això seria la missió que nosaltres hem definit en el nostre Comitè de la Innovació Educativa. Passem. D'on surt tot el tema? Aquí, com ens deia l'alcalde, nosaltres ja estem treballant per l'agenda 2030. Aquesta agenda la que ens situa què volem de Viladecans durant el futur. Això és un treball que estem fent que al final ens ajudarà a determinar aquesta base del treball conjunt d'on estem i cap a on volem anar. Aquesta agenda 2030, com ja s'ha dit, està alineada als objectius de l'ODS i té 5 eixos de treball: l'eix de la innovació educativa, l'eix de la dinamització econòmica, l'eix de la transició ecològica, l'estil de vida saludable i qualitat de vida i la resiliència per la gestió de crisi. Aquest últim, com sabeu, la situació que estem vivint ens ha fet més que mai donar una volta de cap a on volem anar. Si mireu, el repte que té el comitè és justament la missió, que no la tornaré a llegir, però penso que la volíem explicar perquè sapigueu fins a quin punt el projecte de l'Educació 360 està emmarcat en el que seria la innovació i el recorregut de la nostra agenda local 2030. Té 3 reptes, la innovació educativa, i una, concretament, és la missió que té el projecte de l'Educació 360. I una de les accions que volem impulsar és el projecte de l'Educació 360, que, com hem dit, el que volem és generar aliança, aconseguir més i millors oportunitats educatives i treballar perquè tots els agents educatius que tenim a la nostra ciutat
escoles, entitat, clubs esportius, família, joves, empresa, tothom treballem per un mateix objectiu. Això seria una mica el marc de per què aquest projecte que avui us presentem i que per treballar aquest projecte, com han comentat l'alcalde al principi, aquest projecte s'ha fet arrel d'un grup motor. Aquest grup motor el que ens ha ajudat una mica és a definir les línies estratègiques. Com vosaltres, i com he pogut escoltar a la regidora, ja tenim una història en matèria d'educació, però el que van considerar i pensem que ha nutrit molt la presentació que avui us farem és doncs, això, crear un grup de treball amb diferents tècnics de l'àmbit de l'Ajuntament, amb la col·laboració de la Diputació, en l'acompanyament que han tingut com a experiència que ens ha pogut connectar amb altres administracions. Aquest grup motor formen part directors i mestres de Viladecans, equips d'assessorament psicopedagògic, formen part les entitats de la família, les esportives, les juvenils. I penseu que, i una de les coses que penso que avui em sento contenta, primer per totes les felicitacions que hem pogut rebut i perquè després penseu una cosa, el que avui us anem a presentar ho hem fet en període d'estat d'alarma, de confinament, que per nosaltres ha estat una situació difícil, però no vam voler perdre la il·lusió en poder treballar en una línia contínua davant la situació que estàvem vivint. Llavors, com deia la Gisela, no? En la seu chat, ens ha agradat molt aquesta trobada d'avui a fer-la de forma presencial, però com no ha estat possible, hem continuat treballant de forma virtual. I aquest és el repte que ha tingut el grup motor. Hem fet 7 reunions de treball on hem pogut discutir, on hem realitzat 2 fites importants que avui us presentem. Una és el concepte del marc teòric de l'educació 360, a l'altra, la importància de l'equitat, que penso que és un tema que també s'ha treballat en les presentacions del principi i que és el concepte clau que ens ha d'ajudar a definir aquest concepte i aquest marc que volem canviar del concepte de ciutats educadora al concepte d'educació 360 i, per últim, la jornada que avui us presentem. Aquest seria una mica el que el grup motor ha estat treballant durant tot aquest temps. Tenim molt de treball de futur perquè una de les coses que anem a engegar i que penso que posa en evidència que més que mai és el projecte de les emocions. Volem crear un projecte de les emocions amb les entitats esportives de Viladecans i volem que sigui un dels projectes pilot dins del projecte de l'Educació 360 com a projecte motor que ens ajudi a promoure aquesta educació de valors. No m'agradaria també, us volem presentar també la pàgina web, hem creat una pàgina web que la teniu aquí, viladecans.cat/educació360, que us animem a que tothom pugui participar. Avui ens podeu deixar els vostres noms, correu electrònic, telèfon. Us explicaríem moltes cosetes, però no tan intens. Sí que us he de dir que tant la Ruth Cebadol com el Sergi són les dues persones que estan al meu costat treballant en tot aquest projecte i que qualsevol dubte que tingueu o podeu adreçar-vos amb ell i us ajudarem, us acompanyarem en aquest camí que iniciem avui i que, com us diem, té molt de recorregut i que volem connectar amb tota la gent que tenim a la ciutat i que es necessitem perquè realment el que volem és crear aquesta educació d'equitat i de qualitat perquè Viladecans s'esdevingui una ciutat, com es deia, que sigui una ciutat educadora amb uns valors i que es vagi adaptant a les necessitats socials dels canvis. Jo aquí una mica seria la pàgina web que està allà. Ara us presentaré, com us deia, no? Les dues fites que hem pogut treballar amb el grup motor. La primera fita que us presentarà la Mònica Moreno, que és mestra, i la Marta Pereira, que és infermera, imam i membre d'un AMPA de Viladecans. Ells presentaran amb una infografia quin és el concepte de l'educació 360. Jo crec que hi ha una cosa molt important, no? I que moltes vegades ens plantegem i ho comentem. Per què abans parlàvem de ciutats educadores i ara parlem del concepte d'educació 360? Però nosaltres pensem que el que hi ha és
un pas més de qualitat. I com ha dit el diputat, i me quedo amb les seves paraules perquè m'agrada molt i a vegades em costa molt entendre aquests dos conceptes de per què diferenciem, perquè hem de connectar els diferents agents que formen part del nostre municipi. I això és la qualitat, el pas que donem del canvi del concepte de ciutats educadores al concepte de l'educació 360. No me vull estendre més perquè m'està dient la Ruth que anem molt just de temps i vull que avui pugueu escoltar a les persones que formen part de Grup Motor i que hem pogut elaborar les presentacions que aquesta tarda us farem i us podem presentar perquè les pugueu veure. Endavant, Mònica i Marta. Bueno, bona tarda a tothom. És un plaer participar a la jornada de presentació de l'Educació 360. Soc Marta Pereira, he participat com a membre del grup motor representant a les AMPAs, AFAs de Viladecans. En concret, represento a l'AMPA de l'Escola Miquel Martí Pol. Tinc 3 fills de diferents edats, de 6, 9 i 14 anys, per això em va agradar molt aquest repte, i soc infermera de professió. Presentarem la infografia, com bé ha dit la Rosa, conjuntament amb Mònica Moreno, que és mestra de l'Escola Mediterrània i farà la presentació dels objectius generals. Bona tarda a tothom. Com us deia la Marta, soc mestra, membre del promotor. La Marta i jo representem, no?, a la resta de companys, doncs, que avui hi són presents, però que per qüestions de temps ens vam haver de dividir la presentació. I bé, us parlaré una miqueta de l'objectiu que ja ens hem anat parlant, al llarg de les diferents persones que han parlat ja han parlat d'aquest objectiu, no? Però sobretot és un canvi de mirada en relació a que l'educació a temps complet com un canvi de mirada global, no?, i inclusiu, una mirada inclusiva, on sempre el tot superarà la suma de les parts, no? Entenent això com una mirada socioeducativa amb polítiques que vagin amb 4 grans reptes. Incrementar l'accés a la participació de tothom, no?, sota el principi d'equitat per enfortir aquest ecosistema local i educatiu. Impulsar un entorn d'aprenentatge personalitzat, és a dir, la idea seria poder fer itineraris personalitzats, arribar realment a la totalitat, no?, que tothom se senti representat en aquest àmbit educatiu. És connectar els interessos i motivacions dels infants i joves i de tothom en general, fent aquesta cosa que sosté tant, que és la xarxa, no?, l'ajudar a fer un treball col·laboratiu, augmentant aquest potencial de la comunitat, i això ens ho dona la xarxa, el poder relacionar-nos conjuntament en aquesta cosa, en aquesta corresponsabilitat que abans em sembla que apuntava la Gisela, d'aquests espais, temps i aprenentatges de vida que ens dona oportunitats a tots i a totes. Com a gran titular seria aquest, no?, una mirada global inclusiva d'una educació a temps complet, que seria el sota el paraigua en el qual desenvoluparem després qualsevol de les accions que s'hi anerin. La Marta, ara, si un cas continua. Molt bé. I què és l'Educació 360? Doncs és una iniciativa educativa, social i política que entén la comunitat i el municipi com un ecosistema educatiu local, capaç de connectar els aprenentatges en tots els temps i els espais de les persones. Què vol dir això? Que volem fer, es pretén un ecosistema educatiu local capaç de connectar tots els aprenentatges, ja sigui de les escoles, de les famílies, dels agents, els agents som nosaltres, les AMPAs, o bé les extraescoles artístiques, futbolístiques de fora de l'escola, per garantir, com ha dit la Mònica, l'equitat i la igualtat d'oportunitats. Aquí treballem, doncs, quina fita es va establir? Doncs que tothom pot aportar i educar. Des dels nostres monitors d'extraescolars, els monitors futbolístics, esportius, de bàsquet, de béisbol, d'àmbit cultural, de tots els àmbits. I el que es pretén és construir una xarxa estable de suport a la comunitat educativa,
que permeti un treball educatiu d'entorn escolar amb col·laboracions dels diferents serveis i recursos. Què vol dir? Que hi ha diferents aprenentatges, no? Tenim l'escola, el menjador, els monitors de menjador també eduquen, les entitats esportives o culturals, bé sigui d'un AMPA o fora d'un AMPA, extraescolars, que volem que connecti els aprenentatges en infants i joves. I a partir d'aquí doncs, es va establir el terme de l'equitat, que crec que és el Marco qui fa l'exposició i donem pas al Marco perquè pugui fer la seva aportació. Gràcies, Marta. Sí, no, només un incís, no? Amb això que avui ens hem presentat, tenim no només la infografia que ens hem presentat, sinó també tenim un marc teòric que us compartirem a totes les persones que heu participat a la jornada. Hem definit què és l'educació 360 a Viladecans i aquesta informació la podreu trobar a partir de la pàgina web, la compartirem perquè tothom la pugui llegir i compartir. Abans de parlar al Marco, que ens explicarà el concepte clau d'equitat, que és el concepte que deien que canvia aquest concepte de l'educació 360, crec que és important contextualitzar que Viladecans ja té una dinàmica de treball amb la resta d'administració per avançar amb un objectiu comú. I justament aquest concepte d'equitat el que vol és garantir el concepte, val, que en el sistema educatiu ens ve definit en el nou decret de la Generalitat. Jo crec que si agafem el nou decret de la Generalitat ja ens parla d'aquest concepte d'equitat, amb la qual cosa això vol dir que anem molt alineats amb aquest concepte clau que avui ara el Marco ens presentaran. Endavant, Marcos. Hola, bona tarda. Gràcies, Rosa. I gràcies a tots per assistir a aquesta sessió. Jo sóc professor de matemàtiques i director d'un institut d'aquí de Costat de Gavà, evidentment ciutadà de Viladecans. I, bueno, com a membre del grup motor, us volíem explicar una miqueta com hem arribat a la definició d'equitat. Teniu aquí una infografia en la qual es veu una miqueta què és l'equitat. Mireu, per arribar a aquesta definició, vam partir també d'un projecte Erasmus que es va fer fa dos cursos, que va liderar la Inspecció Educativa de Catalunya, que també participava el Consell Superior d'Avaluació i en el que també vam participar el meu centre, juntament amb vam ser en total 9 institucions d'Itàlia, Bèlgica, Gales... en fi, va ser una feina molt, molt important que es va fer per veure com es podria promoure l'equitat a nivell educatiu. El que hem fet ara és un salt molt qualitatiu envers l'educació 360, en la que tots creiem molt, tots els que estem en aquest grup motor, i jo en particular hi crec molt. I a partir d'aquesta definició vam arribar amb aquesta que tenim aquí, que crec que és important llegir-la, i per un moment aturar-nos i mirar què és el que ens està dient, no? Diu, l'equitat en educació és el dret a uns entorns educatius justos i inclusius que assegurin l'accés a una educació d'alta qualitat i ofereixin oportunitats per l'aprenentatge personalitzat i el desenvolupament personal i social. Si us fixeu en la infografia, en aquesta definició surten 6 paraules clau que s'anomenen dimensions i que són les que surten en la infografia. Moltes d'aquestes paraules clau i dimensions ja han sortit en molts dels discursos que s'han fet abans i jo realment pensava que bé, no? anem molt alineats en tot el que s'està fent. No? El que farem ara breument és una mica parlar de cadascuna de les dimensions per acabar donar més sentit al que és l'equitat o que per nosaltres ha representat l'equitat. La justícia és el dret universal que garanteix que cada infant o jove arribi al seu potencial individual més alt. En quant a la inclusió, fa referència als infants i joves amb necessitats educatives especials, amb situació socioeconòmica desafavorida o que són nouvinguts. Respon a les necessitats dels infants i joves en tots els àmbits de la vida. En aquest punt és clau que s'han de desenvolupar entorns i espais on tothom pugui ser. Per la ciutat és important poder arribar a aquest punt on, independentment del gènere, la ètnia, les necessitats educatives especials i aspectes interculturals, puguin generar-se aquests entorns i espais que durant tota la sessió d'avui s'està parlant. I cal la implicació no només de l'escola, no només dels instituts, no només sinó també de les entitats, associacions esportives, esplais, etc., famílies, i tots treballant junts amb uns interessos comuns.
És veritat que a vegades és difícil cobrir les necessitats individuals de tothom, però cal pensar en sistemes que puguin integrar més enllà o puguin integrar-los més enllà de les diferències. En quant a l'accés, la dimensió de l'accés, aquí és on apareix un punt clau, que és cal que s'ofereixin àmplies oportunitats d'aprenentatge, oportunitats d'aprenentatge que s'han vingut parlant tota l'estona, i sobretot facilitar l'accés dins i fora de l'escola, però no només des d'un punt de vista econòmic, sinó també d'informació, és a dir, d'econòmic parlem de beques, ajuts, però també de que la informació pugui arribar a tothom, d'horaris, d'ubicació, tenint en compte les diferents necessitats. Tot això, evidentment, farà que no solament fora de l'escola, sinó en l'escola es pugui disminuir l'absentisme i l'abandonament escolar que pugui existir. En quant a les oportunitats, que és la següent dimensió que tenim, la possibilitat dels infants i joves de desenvolupar-se mitjançant una àmplia gamma d'estratègies per aconseguir el seu màxim potencial personal, tant personal com social. Hem de ser capaços de que en la ciutat hi hagi una diversitat d'oferta per poder respondre a aquestes necessitats, tant en l'escola com fora de l'escola. I arribem a una de les dimensions que també ens ha aportat o ha estat molt comentada, que és l'aprenentatge personalitzat. És un procés que té en compte el context de l'infant i del jove, incloent-hi els trets personals i socioculturals, mitjançant el qual assoleix el seu màxim desenvolupament personal i competencial. És clau, en aquest sentit, la connexió entre els diferents espais educatius, sobretot pel que fa als espais fora de l'escola. Hem parlat tota l'estona de ser capaços de connectar l'escola amb tot allò que es fa fora de l'escola i, per tant, cal incorporar una visió sistèmica en tota la comunitat. Per acabar o per finalitzar, l'última dimensió de desenvolupament personal i social també és molt important, que cada infant o jove pugui aconseguir els seus propis objectius a través d'activitats que empoderin el seu benestar i la seva autoconfiança. Cal tenir en compte el resultat i generar competència en els nostres infants i joves i com els hi reconeixem. Bé, resumint, diríem que clarament l'equitat, moltes vegades la confonem amb la igualtat, i l'equitat seria doncs, facilitar a cada infant jove suports, ajuts, espais, escenaris, etc., en funció de les seves necessitats, capacitats, per assolir el seu potencial més alt. I en això ja ho deixaríem, perquè sé que anem justets de temps. Hem intentat una miqueta resumir-vos el concepte d'equitat aplicada a l'educació 360. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marco. Doncs, bueno, com veieu, jo crec que aquestes dues infografies posen en valor una mica la feina feta amb aquest grup motor durant tot aquest temps. Jo, si, com deia la Gisela amb el xat, si teniu qualsevol pregunta, com anem una mica justet de temps, us animo a que pugueu escriure i us contestarem. I si no, com us deia abans, no? Avui donem la sortida, qualsevol cosa que tingueu podem anar treballant i podem anar comentant durant aquest període. Ara, el tema d'equitat, no? Com deia, l'equitat a les nostres mans. Ara l'Oriol ens farà una dinàmica participativa per reflexionar sobre quines accions podríem nosaltres afavorir el tema de l'equitat. Endavant, Oriol. Vinga, doncs ja està. Estic desmutejat, per tant, ja puc començar. Mireu, farem una simulació. Imaginem que partíssim de zero, eh? Molt bé com ho heu explicat, ja tota una tradició, però imaginem que partíssim de zero i volguéssim establir l'equitat en el nostre municipi, sí? Llavors us compartiré la pantalla. Molt bé, he preparat aquest espai de joc, on el que farem serà, la idea és 6 episodis, com anem justets de temps, intentaré robar un parell de minuts a la proposta inicial, però no allargar-m'ho més enllà perquè és important que hi hagi aquestes preguntes. Com funciona això? Mireu, imaginem que comencéssim a treballar, el grup motor comencés a treballar i es plantegés 3 situacions diferents. Per tant, ara us ensenyaré aquestes 3 situacions. No patiu si ho veieu petitet, no patiu perquè d'aquí un moment ho veureu en gran, eh? No patiu. El nostre objectiu és que, com molt bé ens explicaven ara, l'equitat és un concepte que va molt més enllà de la igualtat i podem tenir, i veureu que en algun document d'aquests que la Rosa ens explicava que estaran penjats, parlant de 4 elements com claus, no? Incrementar l'accés i la participació, impulsar entorns d'aprenentatge connectats, connectar interessos i motivacions entre els infants i aquests espais d'aprenentatge i augmentar el capital social de la comunitat. El nostre objectiu serà, quan acabem la partida, no veurem si ens donarà temps de fer 6 o no, arribar a que
entre tothom haguem aconseguit repartir això, aquests quatre elements, més o menys amb el mateix número, és a dir, que no és una cosa molt destacada respecte a una altra. I això com ho farem? Comença la situació i és molt simple. Resulta que el grup motor es troba i diu, escolta, se'ns acudeixen tres propostes i d'aquestes tres propostes hem de decidir quina creiem que és la que podem portar a terme. Ara us dic de les tres, quines són, eh? Una seria aplicar el marc de competències a tots els espais educatius, aquest marc de competències que hem anat parlant. Segon, disposar de catàlegs o plataformes digitals on els infants i joves puguin buscar i triar les activitats d'aprenentatge a les que volen participar. O la tercera, fer una enquesta a totes les escoles, instituts i comissions per tal de preparar activitats per a infants i joves i escoltar la seva veu i poder fer. Tot això que surt aquí no m'ho he inventat, eh? No és una cosa que m'he inventat jo, sinó que he agafat tota la documentació que existeix d'Educació 360, d'altres experiències i de coses que he vist amb els documents que teniu i acaben sintetitzat amb accions molt concretes. Doncs ara us tocarà votar. Haureu de triar si voleu la primera, si voleu la segona o si voleu la tercera. I això com ho farem? Jo ara, un segon, en el xat us passo un enllaç. Tothom ho veu? Si cliqueu aquí, anireu a una finestra de Menti, com, suposo que la veureu ara d'aquí un momentet, un segon, d'aquí un moment la veureu, com aquesta. I heu de triar, tornaré a repassar les tres, eh? Heu de triar, si voleu aplicar el marc de competència a tots els espais educatius, si voleu disposar de catàlegs o plataformes digitals, on els infants puguin saber el que volen, o si voleu fer una enquesta a escoles, instituts i comissions. En funció del que votem, passarà una cosa o una altra. I això com si fos una nit electoral, jo el que tinc aquí és el resultat que vosaltres voteu. Per tant, comenceu a votar, ja hi ha 7 persones que van votant. Per tant, sembla de moment que el que estem volent fer és la tercera opció. Mira, acaben d'empatar. No, el segon agafa un avantatge ara. Això de les nits electorals sabeu que és trepidant. Tancarem d'aquí un momentet els col·legis electorals, però encara deixem que pugueu anar votant. La 3 continua agafant força, les vaig a repassar per si algú encara no ha votat. La tercera seria fer una enquesta a les escoles, la segona seria disposar de catàlegs i la primera seria aplicar el marc de competències. Ens hem quedat amb 30, 31, deixem, compto fins a 5, i a 5 m'aturaré. Si algú voteu ara o calleu per sempre, no per sempre, d'aquí un moment passarem a la segona. 3, 2, 1, tanquem els col·legis electorals. Per tant, apliquem la tercera. I ara torno a la pantalla de joc. Aplicarem la tercera, la porto aquí. I ara el que faig és giro això i veurem què és el que passa. D'acord? Quan nosaltres fem aquesta enquesta a escoles i instituts, el que acaba passant és que els infants i joves fan propostes originals i s'impliquen en la seva preparació. Els recursos educatius els donen resposta i això augmenta el seu capital social. Per tant, pujarem, fixeu-vos, un, en connectar els interessos i motivacions dels infants perquè han pogut dir la seva, i l'altre, tal com hem vist, en augmentar el capital social. Per tant, pujarem un cadascun d'aquests. Sí? Ara reparteixo. Comença la següent ronda. I a la següent ronda, i ara espero un segon que passo a la següent pantalla, perquè veureu de nou, si entreu de nou veureu que és ja el segon episodi, tornarem a tenir aquelles dues que teníem abans, aplicar el marc de competències, disposarem del catàleg o podem triar garantir la sostenibilitat dels recursos econòmics i humans. D'acord? Per tant, en el mateix enllaç d'abans podreu votar. En aquest cas, jo us dic una cosa, no triaré una, sinó en quedarem dues. Dues d'aquestes propostes seran les que el grup motor seran les que tiraran endavant. Recordem, la 1 seria aplicar el marc de competències a tots els espais, la segona disposar de catàlegs o plataformes digitals on poder veure què és el que hi ha i la tercera seria garantir la sostenibilitat. Doncs comencem a votar. En teoria, a veure la següent. Un segon. No veieu la 2? Un segon, tiro enrere. Ara. Perdó. Ja està. Els vots estan arribant. Perfecte. Sembla que aplicar el marc de competències no està tenint molta rebuda, però anem avançant.
21, 23, 26 persones han votat, 27. Esperarem, deixarem 3, comptarem fins a 3. Una, dues i tres. Aturem aquí l'opció 2 i l'opció 3. Molt bé, doncs anem a veure. L'opció 2 és aquesta, disposar de catàlegs i plataformes on els joves puguin triar. L'arrossego fins aquí, giro. I, home, es connecten tots els entorns d'aprenentatge per elaborar-los. Evidentment, elaborar aquests catàlegs no és una feina d'una persona sola, sinó que hi ha una connexió entre molta gent. S'afavoreix l'accés i la participació, ja que els infants i els joves poden veure què és el quina oferta hi ha. I, a més, es vinculen els interessos amb els recursos educatius. Aquest és el combo, és la millor carta que existeix. Per tant, sumarem de la primera, sumarem de la segona i sumarem de la tercera. Acabem de bastant equilibrar la cosa. I anem a veure la segona cosa que heu dit, era la tercera, que seria aquest garantir la sostenibilitat dels recursos humans i econòmics. Anem a veure què és el que hi ha. Aquesta ens serveix, evidentment, perquè els diferents espais d'aprenentatge veuen que tenen un projecte a llarg termini. I això augmenta el seu capital social. Per tant, pujarem un d'aquí. Molt bé, anem a fer una tercera ronda. I la tercera ronda, reparteixo dues cartes noves. Tenim la primera, aquesta que ens ha quedat, d'aplicar el marc de competències. Però ens han entrat dues propostes més al grup motor, dues propostes més que ens poden ajudar a tirar endavant. Una seria disposar d'un passaport d'aprenentatge com a estratègia que englobi tota la proposta. Però la segona, la tercera, perdó, seria fer un festival o un dia d'aprenentatge per tal de conèixer, donar a conèixer a tots els catàlegs d'activitats. Recordeu que el nostre objectiu és deixar-ho tot ben equilibrat, que en aquests moments tenim aquests dos que van cap endavant. Recordeu, podreu votar d'aquí un momentet, que tiro endavant això, capítol 3, si algú ja comença a votar, episodi 3. Per tant, recordeu, una seria aplicar el marc de competències, dos, disposar d'un passaport, i la tercera, fer festivals d'aprenentatge. Anem a veure com va això. Sembla que el marc de competències està agafant ara una mica d'embranzida, però això de fer un festival, jo penso que tenim ganes de festivals, tal que sigui. Comptaré fins a 3. Heu de votar. Una, dues i 3. Jo ara em quedaré només amb una. Per tant, ha quedat l'opció 3. L'opció 3 és fer un festival o dies d'aprenentatge. No sé què moca la... És que tinc aquí la pantalla petita i tant, però que no puc llegir. Fer festivals o dies d'aprenentatge per tal de donar catàlegs d'activitats, donar a conèixer aquests catàlegs. I això, quan ho apliquem, té un efecte en el nostre municipi, que és un èxit. Aquest festival és un gran èxit. Es donen a conèixer les propostes educatives, s'incrementa l'accés i la participació. I de retruc, s'han connectat als espais d'aprenentatge. Per tant, pujarem un, pujarem dos. Mireu, són i 47. Jo intentaré, ja he robat un parell de minuts, hem aconseguit fer tres rondes del nostre joc. Hem aconseguit veure com accions concretes ens ajuden a desenvolupar, a tirar endavant aquests quatre eixos, que són accions molt simples, que quan el moment que es posen en marxa, tal com ens estaven explicant, no? Estan centrades en aconseguir l'equitat amb aquests quatre aspectes diferents i cada una de les nostres decisions serveix perquè passi una cosa o una altra. Us passaré un enllaç, després li miraré la Ruth per si vol fer-ho arribar a tothom, on hi haurà aquesta plataforma per si voleu fer-ho amb calma, amb el grup motor, voleu treballar o voleu parlar-ho entre vosaltres, perquè realment et doni com sigui com una eina per catalitzar el parlar. Ara avui érem molta gent i no podíem ni fer-ho a través del xat, Però si ho podeu fer xerrant una bona estona, segurament donarà molt per pensar perquè és mirar propostes que ha fet molta altra gent. Doncs ara sí, jo ho deixo aquí, deixo de compartir pantalla i així podem obrir el torn de preguntes. Molt bé, doncs com us han dit, podeu deixar les vostres preguntes o intervencions al xat. Jo us faré una mica de relatora de les preguntes i en principi la Gisela, com a regidora d'Educació, us anirà donant resposta. Tenim una primera observació, una primera pregunta, que és de la Sílvia, que ens diu que tota aquesta teoria que nos estáis explicando, que nos estáis mostrando, a la pràctica com se traducirà?
¿Se podría poner algún ejemplo de cambios que notarán nuestros hijos o nosotros como famílies? Contesto una mica, si us sembla, perquè és que em va superbé aquesta pregunta, perquè sí, és les meves obsessions. Perquè jo sé que és molt difícil passar del plànol teòric al pràctic, no? Ara us hem ensenyat un marc teòric, una estratègia, una mirada a llarg termini, i clar, diem, bueno, vale, molt bé, tothom educa, molt bé, ara com arribem aquí, no? Evidentment, quan tenim un objectiu de llarg termini, que són molt importants, perquè si no tens una fita final, no pots anar caminant cap aquí. Hem d'aterrar això a Viladecans en forma de projectes. Alguns seran més petits i altres seran més grans. Posaré exemples, eh? Però tot sempre és així. Quan vam traçar a la ciutat el nostre pla de millora de l'èxit educatiu, i els resultats ja els tenim, perquè sabeu que hem millorat moltíssim el rendiment escolar i educatiu, però això ha sigut a través de petits projectes que anaven caminant cap a un mateix objectiu, i és aquest el que us tracem ara. Nosaltres si diem que tot educa la importància d'aquest projecte, quan l'aterrem en forma de projectes, és que les entitats, per exemple, tinguin les eines suficients per crear o per repensar les seves activitats, siguin aquestes més educatives o siguin aquestes més conscientment educatives, que segurament ja ho són. Però si nosaltres sabem que portem a on portem el nostre nen o nena, per exemple, evidentment les AMPAs tenen molt present contínuament aquesta vessant educativa perquè estan molt connectades a la seva escola i moltes vegades inclús comparteixen un pla de centre i fan projectes molt alineats amb la seva escola. Però aquí, per exemple, també està un sector de Viladecans que és molt gran i que és molt educador i que de vegades se n'oblida ell mateix, és el sector de l'esport. L'esport en si mateix és un gran potencial o un gran motor educador, però moltes vegades no ens referim a ell d'aquesta manera. Moltes vegades no són ells mateixos també conscients d'aquest potencial. Ajudarem a les entitats esportives aquesta vessant educadora perquè tinguin eines per desenvolupar les seves activitats i siguin sumatòries. I el nen o nena que passa molt de temps amb activitats extraescolars o amb un club esportiu tingui aquest bagatge. També el tema cultural. A Viladecans tenim un teatre. I, evidentment, és diferent que amb la seva família al cap de setmana o no vagi. Aquest bagatge cultural i aquesta mirada crítica del món que et dona la cultura no és igual si la tens com si no la tens. Què hem de fer? Doncs posar projectes, que ja els explicarem, però que promoguin que les famílies puguin anar i puguin gaudir de per exemple, espectacles molt més pensats o molt més adreçats potser a un públic familiar. Ja sabeu que la nostra programació familiar és molt rica. Però bueno, anar confluint tots els agents que tenim en aquesta mirada més àmplia o més holística. Com podem definir aquesta mirada holística? Hi ha un dels projectes que jo el vull explicar una mica perquè ja el desenvoluparem, però la Diputació inclús ens proposa dintre de les seves... Si entreu a tot el contingut de l'estratègia 360, trobareu moltíssima informació i trobareu molts exemples de projectes. També, o sigui, jo us explico aquest que us anava explicant un William, però també el que ens agradaria és que sortissin projectes de part de les entitats, de les AMPAs, dels clubs. Es tracta d'anar afegint entre tots, no és només l'Ajuntament cap a la ciutat, és tota la ciutat que ha de confluir en aquesta estratègia. Jo us posava com a exemple el passaport educatiu. Si som capaços de visibilitzar o de visualitzar que qualsevol cosa que fem és educadora, podem anar com enganxant, no?, evidències i dir, doncs mira, jo a les tardes faig això i a més els caps de setmana faig això. I ara doncs jo em puc comptar inclús visualment o mitjançant un joc quantes hores de qualitat estic passant. Qualitat no vol dir que tot sigui educador o sigui educatiu en el sentit de estic aprenent matemàtiques. No estem parlant d'això, estem parlant d'afegir vivències que t'ajuden a fer una persona, o sigui, a ser una persona amb més capacitats, amb més oportunitats, i a igualar aquestes oportunitats entre
un nen o una nena que tingui una família que adreci tota aquesta força o aquest motor, no, a fer coses reflexionades educativament, o aquella família que no tingui aquestes eines. Com podem ajudar, no, aquestes famílies? Llavors, és desplegar moltíssimes eines, però sobretot pensar en el que jo he començat dient, que passen més hores fora de l'escola que a l'escola. No podem depositar tota l'obligació i la responsabilitat de l'educació al que fan dintre de l'escola, que fan moltíssima, però no tenen tota responsabilitat. La responsabilitat també la tenim els que estem fora, no, de l'aula, i entre tots hem d'aconseguir que això passi. Ya nadie me va a querer hacer otra pregunta porque como me he liado mucho, perdón, ¿eh? Sí, Gisela, hauries de ser una mica més resumida la teva intervenció. La Ruth és nuestra voz de la conciencia, sorry. Perquè de moment tenim dos preguntes més, si no, no ens donarà temps, perquè la idea seria acabar a les 7. No és un plan, és una estratègia. En el plan de 360, claro que están los concertados. Es que no están los coles aquí. Estamos las personas de Viladecans. No estamos hablando de escuelas. No estamos hablando de centros educativos, estamos hablando de yo, que soy una vecina de Viladecans, igual que sea regidora, no. Yo que soy una vecina de Viladecans, ¿cómo? ¿Qué puedo aportar a esta mirada? Yo que soy una entidad también, yo que soy una escuela, yo que soy una concertada, yo que soy un instituto, yo que soy la Escuela Oficial de Idiomas, yo que soy el club de básquet, ¿yo cómo voy a aportar? O sea, se trata de dar estrategias a cada elemento, o sea, a cada gente, para que todo esto sea realidad y no sea solo una infografía, ¿de acuerdo? Hay previsión de cambios en los horarios de los colegios, menjados extraescolares. Vuelvo a repetir, el Ayuntamiento de Viladecans no tiene competencias educativas. Ojalá las tuviéramos, porque tenemos ideas, pero no las tenemos. El Ayuntamiento no puede cambiar ningún horario, ni puede cambiar el comedor, ni puede hacer nada de esto. Esto es la Generalitat de Cataluña. Evidentemente estamos trabajando en la línea con otras administraciones de repensar muchas cosas. Pero el ayuntamiento, ni que quisiera ni que no quisiera, no es un tema de voluntad, tenemos competencias para decir lo que pasa o lo que no pasa dentro de una escuela o un instituto concertado o público, ¿eh? Me las he acabado, Ruth, creo. Está pensando también para gent gran y para... Sí, bien que la educación es al llarg de toda la vida, estén pensando en tothom. Perquè heu mirat el vídeo, quan hi havia, recordo que hi havia una mamà de l'AMPA, amb una educadora, amb una profe, amb una mestra, i parlàvem de, t'ajudo després i t'ensenyo com funciona el WhatsApp, t'ensenyo... O sigui, quan estem creant aquests lligams comunitaris a la ciutat, d'ajudar-nos, o sigui, estem contínuament ensenyant coses i estem contínuament aprenent coses. Aquest és el concepte. Perquè si tothom reflexiona sobre aquest concepte, podem fer coses molt grans a la ciutat. Evidentment, quan parlo d'entitats, i ho poso com a exemple perquè és més senzill d'entendre, però quan parlo d'entitats de totes les edats, per suposat. Per posar un exemple de la pregunta d'abans, Gisela, ens demana la paraula la Marta, que és membre del grup Motor, que ens posarà un exemple clar d'una pràctica que han fet a la seva entitat que respon a la visió de 360. Hola, bona tarda. Bueno, aquí ja està Quique, de l'AFA Mediterrània. Hola, Quique. Nosaltres, com a AMPA i AFA, ens preocupava molt les activitats extraescolars de les famílies de l'escola. I vam fer un projecte, no sé si és pilot, però vam fer un projecte per les nostres famílies, evidentment, i vam fer un catàleg compartit d'extraescolars. I el que ens preocupava molt és la diversitat de l'oferiment de les extraescolars. O sigui, volíem donar sortides extraescolars, que hi havia nens que les volien fer i no donàvem sortides. Però vam pensar que el treball conjunt i en equip doncs podia donar sortides i podríem fer nens i nenes extraescolars que potser en una escola sola no sortiria. Bueno, és una prova pilot, aquest any ha passat el del Covid, però és molt bonic. I el que sí que hem vist és que el ventall d'extraescolars que hem pogut oferir ha sigut molt àmplia i hem impulsat molts les creatives, artístiques, i ens ha agradat molt el projecte. Jo, a mi, m'ha encantat. I, bueno, és per donar... Ho hem fet per les famílies i això, bueno, nosaltres estem molt satisfets per donar una mica resposta a la primera pregunta.
Gràcies, Marta. Gisela, tenim una altra pregunta de la Sara que ens pregunta si els educadors socials estan presents en les escoles de Viladecans i si és així, qual és la seva funció? No sé si la pregunta tiene mucho que ver con el tema, ¿eh? Pero si quieres, si es por otra razón, quedamos y hablamos sobre esto. Pero evidentemente desde el equipo de servicios sociales hay responsables de escuelas. O sea, dentro del equipo de servicios sociales, que sabéis que tratan diferentes, hay referentes de cada escuela. ¿Para qué? Para hacer el seguimiento de aquellos niños y niñas o de aquellas familias que tienen seguimiento de servicios sociales por miles de razones. ¿Vale? Porque servicios sociales no solo actúa por una necesidad económica, por ejemplo, son miles de realidades. Entonces, esa persona responsable de servicios sociales, que, por ejemplo, pues ahora que han hablado los del Mediterráneo, pues la persona que tiene asignado el Mediterráneo habla con el equipo pues de la app que trata a ese niño o niña y se trata el plan de trabajo familiar a partir de ahí. Es un seguimiento de coordinación. No gestionan o no actúan dentro del aula nuestros equipos de servicios sociales del ayuntamiento. Es solo esa conexión de... Pero sí, Sara, si es por otra razón, quedamos y lo hablamos, ¿eh? O sea, seguramente lo preguntas porque tienes alguna duda más específica. Bueno, y ahora ya son salutaciones y agradecimientos y salutaciones del CRP. Muy bien, que siempre el tenim al costat. Muchas gracias. Y no sé si tenía alguna cosa más. ¿Quina hora prevista tenim de tancar? Ho dic perquè el rigor de començar i tancar és molt important, perquè el temps de tots vosaltres és molt important. O sigui que... Ja, jo ja, si em permets, Gisela... Endavant, Rosa, sí. Sí, gràcies. Jo ja, res per finalitzar, doncs això, primer de tot vull agrair tota la participació del grup motor. També dir-vos que aquest grup motor és viu, que en qualsevol moment qualsevol persona que hi vulgui participar us animem a que també ens feu arribar la vostra participació perquè tenim molt de treball. Com bé ha dit la Gisela, jo crec que al final, i ella em deia sobretot, no?, que ha estat molt relacionat a la pregunta que ha fet en el xat, no?, aquest marc teòric que avui presentem, ara començarem a posar-lo en pràctica. I com deia, jo crec que el projecte de les emocions en les entitats esportives ha de ser el primer projecte que ens ajudi en aquest camí de l'educació 360. I per finalitzar, només us volia compartir amb tots i a tots vosaltres un eslògan que em va agradar molt quan Viladecans va tenir la sort de poder participar en el Congrés Estatal de Ciutats Educadores de Sevilla. I en aquest congrés me'n vaig anar amb una frase que deia: queremos ciudades que sienten, que respiren i que abracen. Jo crec que amb això m'agradaria finalitzar la jornada d'avui. Us vull donar les gràcies a tots i a totes i doncs això, esperem que tots i totes sumeu a aquest projecte i que d'aquí a un any ens puguem tornar a veure, no una pantalla, que sigui presencial i poder presentar el gran ventall de projectes que englobi tot el concepte que aquesta tarda hem treballat. Oriol, gràcies per fer-lo fàcil, per passar una estona divertida dins d'aquesta situació que sabem que és complicada. T'ho agraeixo molt, sé que no és fàcil, però ens has passat una bona estona. També he de dir que la segona teva pràctica ens porta molts deures al grup motor, que això també m'agrada molt, o sigui que aquí tenim molts conceptes que sortin. I res, moltes gràcies a tots i a totes i desitjo que molt aviat ens puguem tornar a trobar. Moltes gràcies a tots.